I és que la MICE és un projecte cultural i educatiu únic que no sols posseeix un recorregut de qualitat a la nostra ciutat, sinó que també compta amb una gran experiència de prestigi internacional a països com ara Cuba, Mèxic o fins i tot el Sàhara. I clar, front a un projecte d'esta envergadura, des de la Regidoria de Patrimoni i Recursos Culturals de l'Ajuntament de València, no podíem més que fer-los costat, com hem vingut fent durant aquests anys, a aquelles iniciatives culturals més interessants dintre del sector audiovisual. Celebrem un any més la Mostra Internacional de Cinema Educatiu. Celebrem la cultura i l'educació com a ferramentes indispensables per a millorar la nostra realitat.